sortim del pàrquing que hi ha a sobre del poble d'Eriste en direcció al refugi Angel Orús, on arribem després d'una hora i mitja de camí i a on també soparem. Dia i amb una meteo encara una mica incerta, pugem pel GR fins a arribar a l'Ibon de la Llardana, on deixem el camí per pujar fins la Tuca del Forat de la Neu. De trobar el millor itinerari possible per tal d'arribar als Pavots, punt d'inici del tram de cresta que volem fer. Una mirada més àmplia ens permet veure la quasi bé totalitat de la cresta esmentada. En si no té massa dificultat. Ara vas caminant per un caminet estret, ara vas grimpant algun tram de segon, però sí que és una mica estreta i amb unes parets verticals al seu costat. Més aeri és per pujar al Pico d'Espades. Una desgrimpada senzilla ens acosta a les darreres dificultats. El famós pas del funambulista.
això. Des del Coll d'Arló ja només ens queda la forta pujada fins als Posets. Un cop a dalt, reposarem una mica abans de començar a baixar. La proximitat ens arribem fins al Diente de Llardana, a on es puja amb certa facilitat, però has d'anar molt en compte de no patinar. L'arribada al refugi i el descens a l'aparcament tanca aquesta esplèndida jornada pirata.